Hola a tots i a totes, avui us porto un vídeo, com ja vaig dir, que parlarem sobre les campanyes electorals. Què són les campanyes electorals, per què serveixen, com es fan, una mica la meva experiència en una campanya electoral i tot el que envolta tot això. Doncs som-hi, soc la Jana i això és Política per principiants. Les campanyes electorals comencen 15 dies abans de les eleccions, oficialment, però tots sabem que un any abans és quan ja es comença a coure tot això de convèncer el ciutadà o a la ciutadana que es voti en el partit polític. Quan es comencen a pavimentar un altre cop els carrers, quan es comença a veure que, ostres... Allò que necessitàvem des de fa molts anys es comença a fer, quan es comencen a fer tots aquells propostes estrelles que s'havien proposat en les eleccions anteriors, quan ja comences a veure que el que està governant o l'oposició mateixa comença a acribillar amb propostes molt interessants i molt sucoses, és que ja es comença a coure tot el que és una campanya electoral amb totes regles. Però oficialment les campanyes duren 15 dies. 15 dies de molta intensitat, són uns esdeveniments molt concrets que es fan per convèncer el ciutadà que la teva proposta, el teu projecte polític és el millor. Com es fa? Doncs tu durant un any abans comences a fer el que ja hem estat parlant en els últims vídeos, que és el programa electoral, el que és la llista, i es presenta tot en rodes de premsa, en esdeveniments on el ciutadà o la ciutadana pot assistir. Són 15 dies molt intensos on realment es treballa molt i realment hi ha molt d'esforç i molta suor, però a la vegada és veritat que com a ciutadans ens acaba cansant perquè és quan també notem que ens venen a vendre. Clar, si tu com a partit polític vas a vendre, ja no és això, perquè la idea és que el ciutadà sàpiga que tu pots governar i que pots governar amb un criteri semblant al teu, que et transmeti una confiança suficient perquè pugui fer bé les tasques durant els 4 anys. Què passa? Que això no acaba sent així. Llavors és quan passa que durant aquests 4 anys no s'han fet les propostes estrelles que s'han presentat durant les campanyes polítiques, durant les campanyes electorals, durant aquests 15 dies es ven fum i no acaba veient-se materialitzat per lo que sigui. És veritat que ara mateix, en la situació que estem vivint, que és molt nova, és molt difícil poder implementar tot allò que en les últimes eleccions de fa un any es va dir que es faria, perquè s'ha hagut de canviar tot això. Però tot i així, encara que ara hagi canviat tot, tu com a partit polític igualment has d'estar al servei del ciutadà. Per què dic que també està bé? Perquè realment les campanyes electorals i el que són les eleccions és una eina de participació ciutadana. Depèn de quins partits n'han fet un mal ús. Després de 15 dies intensos, després de 15 dies en què la ciutadania ha rebut informació constant de totes aquestes propostes que tots els partits t'han vingut a presentar, tu necessites un dia de descans, que per això existeix el dia de reflexió. És un dia en què, com a partit polític, no pots donar cap informació ni tampoc demanar el vot. De fet, és el dia en què tu teòricament descanses i et prepares per l'endemà, que és un dia molt mogut i realment és un dia de moltes emocions. Després de tanta informació, fem un dia en què no rebem informació, nos desconnectem i ens ajuda a decidir què és realment el que volem, quines de les propostes ens ha agradat més i quin partit és el que ens ha convençut. Per què? Els discursos que es fan durant la campanya electoral normalment es fan amb intenció de tocar l'emoció del ciutadà, de convèncer aquell ciutadà a través de l'emoció.
ja poden ser diverses emocions. Quines són més sanes? Doncs, a veure, evidentment, si vas a tocar la por i a fer por a la gent de si no em votes a mi, això serà un desastre, no acaba de ser del tot sa, perquè el que fas és fer agafar por a la ciutadania. Però bé, ja cadascú té les seves tècniques i cadascú té les seves estratègies polítiques per convèncer el ciutadà. La meva experiència va ser realment divertida i jo m'ho vaig passar realment bé. Van ser 15 dies molt intensos en què vaig assistir a quasi tots els actes que vam realitzar amb el meu partit polític, perquè, en aquest cas jo estava de número 2, per tant era important, però el meu partit ens és bastant indiferent si estàs a l'1, si estàs al 2, si estàs al 5, i són bastant transversals, llavors si jo hi anava o no hi anava no passava res, excepte que com a ciutadans, com que també tenim com molt contextualitzat de que hi ha un número 1, número 2 i que aquests seran realment els que tenen més probabilitats de sortir, és més convenient que hi siguin. Teníem moltes ganes d'aprendre d'aquells 15 dies, perquè realment era una introducció molt directa a el que llavors seria la vida política. I realment t'estàs 15 dies que fas esdeveniments diversos, poden ser més enriquidors o més això d'anar a vendre, o poden ser els coneguts com porta a porta, de que tu vas a tocar la porta als veïns i els hi dones el que és el teu programa, que està resumit, el teu fulletó, on tu expliques tot el que faràs, les teves propostes estrelles, i parles amb el ciutadà directament. I bé, fins aquí aquest vídeo. Espero que us hagi agradat. Ja en el pròxim entrarem a el que és el dia clau, que és quan surts elegit o surts elegit com a oposició, en què es facin el dia de les eleccions. I com ja vaig dir, també parlarem sobre el ple de Constitució. És un dia també de moltes emocions que tinc moltes ganes d'explicar-vos i espero que us hagi agradat. Ens veiem molt, molt aviat i que vagi molt bé.